Per tant, jo penso que aquests contrabandistes que van ser buscats per l'únic que aguantava l'empenta, l'esbranzida de Hitler, van ser els contrabandistes, que són els que van acabar de fer la feina. Sense ells, aquesta cadena hauria quedat escapçada. Els exilis són molt actuals, vull dir, parlem d'exilis i el que ens queda més a prop a nivell d'història és l'exili republicà, no? I per tant, quan parles primer de passadors, tothom es pensa que és la gent que fugia de Franco cap amunt. En aquest cas és totalment al revés. Els nazis, evidentment, van empènyer moltíssima gent a marxar cap al sud. Van començar per Polònia i els polonesos van començar a baixar. Després van continuar amb els Països Baixos, després van continuar amb Bèlgica. I clar, tota aquesta gent, els jueus sobretot, havien de fugir. I anaven baixant, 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 fins que van arribar a França. França, un cop va ser ocupada, van continuar baixant. Quedava només a Espanya. Espanya no estava ocupada pels nazis, tot i que el govern de Franco, evidentment, eren aliats, però aquí no es perseguien els jueus, almenys d'una manera descarada com es feia en els països ocupats pels nazis. Per tant, és lògic que la gent fugís cap a Espanya. No podien entrar pels llocs on hi havia les 5 duanes doncs establertes oficialment, perquè la majoria de gent no tenia papers ni podien justificar el per què fugien, perquè si no, evidentment, eren dos governs que eren aliats i haguessin hagut moltes extradicions cap amunt una altra vegada, no? Per tant, l'única sortida que els quedava era fugir a peu de manera clandestina. I això, si no ho feien amb passadors, és que era impossible fer-ho, perquè molta gent desesperada feia un salt al buit cap endavant, intentaven creuar els Pirineus pensant-se que allò era relativament fàcil, i triaven les muntanyes més difícils de travessar perquè eren les menys vigilades, també. Però quan una persona s'embrancava amb un pas del Pirineu del Pallars de 2.400 metres en ple hivern amb el tord bufant, és que la muntanya es cobrava el seu preu, i el preu de la muntanya sovint era més cruel que la Gestapo. Hi ha gent que s'ha mort doncs, enmig d'un barranc que ha caigut, o senzillament congelada, o s'ha perdut. I això ha fet que molta gent, sense un passador, empès per la desesperació de la fugida, tampoc ha pogut salvar la seva vida, perquè les muntanyes doncs, se'ls ha de tenir un respecte, no? I més quan parlem de muntanyes del Pirineu, les del Pallars, les d'Andorra, sobretot, que són les més altes, les menys vigilades, però també les més difícils de creuar. Sense un passador és que no les podies creuar, no? Per tant, doncs, la figura del passador era molt important. En el cas de les muntanyes més baixes, les del Ripollès, que són un pèl més baixes, i sobretot les de la Cerdanya i les de l'Empordà, aquí estaven molt més vigilades els passos fronterers. També calia un passador, perquè el passador sabia el torn dels guàrdies civils que feien la volta, sabien els canvis de ronda que feien els nazis a la frontera. Per tant, no només calia saber el territori, conèixer pam a pam el terreny per on te trepitjaven, sinó també calia que tinguessin una informació. Els contrabandistes havien d'eludir la vigilància per la feina que feien durant molts anys, no? Per tant, era un tema que coneixien perfectament. Avui en dia, exilis, i tant que n'hi ha, i tant que n'hi ha, i encara hi ha persones que ajuden a passar gent, Els Balcans, fins fa ben poc, això passava. Gent que se n'anava, doncs, en països al voltant de tota la zona dels Balcans, perquè és que havien de marxar. I això només ho feien els pastors, la gent de muntanya que coneixien els passos fronterers clandestins, no? El llibre es presenta aquí a Cardedeu, crec que és el 12 de desembre, sí? El fem una miqueta tard, però també perquè el volem englobar doncs, un context més cardedeuenc, que serà la Fira de Nadal, no? Que serà un moment en què tothom estarà pel carrer i, per tant, doncs, podrà ser un motiu doncs, perquè la gent pugui venir com una activitat més dins aquella fira. També perquè el llibre ha de tenir un recorregut, la gent ha de començar a saber el que és el llibre, l'ha de veure doncs, en els diaris, a les crítiques, al carrer, no? I cal que passi un temps fins que el llibre doncs, no acabi interessant a la gent. Però per mi, doncs, clar, presentar-lo a Cardedeu, per mi doncs, sempre ha estat un repte i la veritat és que em fa molta il·lusió perquè és el tercer llibre que presento aquí a Cardedeu i penso que és la manera que els cardedeuencs entenguin quina és la feina d'anar recollint històries i sobretot que entenguin que la història que recollim és també la seva història. Fa ja 15 anys que visc a Cardedeu i sempre m'he sentit molt estimada aquí a Cardedeu. M'he trobat molt a gust, la gent m'ha demostrat sempre molt d'afecte, no només a nivell personal, sinó també per la feina que he fet.
I la veritat és que per mi presentar el llibre a Cardedeu no és una obligació, ni molt menys, sinó que és un privilegi i un plaer. La pel·lícula de la maternitat d'Elna doncs és un projecte més al voltant d'aquest tema. Es va fer l'obra teatral, que també es va fer aquí a Cardedeu, i la pel·lícula ha tingut un recorregut una mica estrany, perquè va començar doncs, amb unes, diguem-ne, amb unes premisses més discretes, doncs, de que seria un projecte nacional, un projecte d'aquí català, no? Però la productora, que és Mediapro, doncs, també va coincidir en el temps que va produir la pel·lícula del Woody Allen, no? Vicky Cristina a Barcelona. A partir d'aquest moment penso que hi ha un punt d'inflexió amb el projecte, perquè el seu productor, Jaume Roures, doncs, entra en contacte amb el món de Hollywood, i això fa doncs, que la pel·lícula canviï de velocitat, el projecte de la maternitat d'Elna canviï de velocitat, perquè a partir d'aquest moment, de la mà de Jaume Roures, doncs, es pot començar a somiar que la maternitat d'Elna a nivell cinematogràfic pot tenir, per què no, unes aspiracions encara més ambicioses. I en aquest moment ens trobem en aquest punt. Jaume Roures doncs, ha portat el tema de la maternitat d'Elna a un nivell molt més elevat, molt més ambiciós del que s'havia iniciat, i sé que estan en contactes per fer un càsting internacional per trobar l'actriu principal, no? Evidentment això porta avantatges i desavantatges. L'avantatge és que serà molt més coneguda la pel·lícula, perquè a més pressupost i a més expansió internacional, doncs també millor per la seva difusió, però a la vegada també és més complicat a nivell pressupostari. I per tant, suposo que tot això fa que la cosa vagi més lenta del que ens agradaria. El guió s'ha mantingut amb el mateix format que s'havia fet inicialment, està basat en el llibre i per tant el guió és molt fidel al llibre i a la història real, no? El que passa que hi ha moments que es ficcionen, evidentment, però vull dir que el guió se centra molt en el llibre i malgrat que s'ha fet aquest salt cap amunt en quant a ambicions de Hollywood, per dir-ho d'alguna manera, el guió no s'ha tocat, continua sent el mateix, no? Jo sempre he tingut la sensació que els meus llibres tenen un punt de guió cinematogràfic perquè, potser perquè tinc una manera d'explicar la història diferent, no? Parteixo de la convicció de que la realitat sempre supera la ficció, sempre. No cal novel·lar per explicar coses extraordinàries. En la nostra mateixa vida, si volguéssim, podríem fer-ne una pel·lícula, encara que només sigui del que pensem i no fem.